Una escola sense alumnes, qui ho hagués imaginat? Però encara seguim junts, perquè sabem que la família és la millor escola. Sabem que no és fàcil. I'm going to explain the Demon Volcano. Ens tens al costat, triomfa a la vida, no és guanyar sempre. This is the Demon Volcano. I si tens por, no podràs ser lliure. Si no ets lliure, no pots ser feliç. Cada pas que fas vas avançant, fent camí et vas fent gran. Les caigudes no t'han d'espantar, sempre pots tornar-te a aixecar. Recordo molt bé jo donant-te la mà. Després, mica en mica, el nen que d'enrere vas fer-te tan gran. I si tens por, no tindràs llibertat. Si no ets lliure, mai seràs feliç. Cada pas que fas vas avançant. Els cercles naveguen com animals en pena. Ah, diu que fem pena. Que som animals en pena. Tenim el que buscava. Ho tenim? Sí, aquests. Veus. Dear Mr. Ia, today, March 19th, I want to express you my concern about Spain's situation with COVID-19. Or as we know it, coronavirus. Camins imaginaris que travessaran la nit. Cada passa fa camí. Cada passa fa camí.